Les activitats d'intel·ligència es basen en la captura, tractament i anàlisi d'informació. Per això mateix, precisament, s'han de centrar en tractar d'una resposta a les necessitats informacionals de les organitzacions. Aquestes necessitats informacionals han d'estar alineades sempre amb l'estratègia de l'organització. Si per una organització privada això és molt clar, quins poden ser els beneficis de capturar aquesta informació, els beneficis d'alinear-la amb l'estratègia, per les administracions això genera una sèrie d'incerteses. En primer lloc, si disposen o no disposen d'una estratègia definida amb claredat. En segon lloc, quines són les necessitats informacionals. En tercer lloc, quin és el benefici d'aquestes activitats. Per l'empresa privada és molt clar quin és el benefici, per l'administració el benefici no és mai un element clau en la prestació de l'activitat. D'altra banda, sí que és cert que els models de negoci que tenim en l'administració ens permeten disposar d'amplis elements o amplis punts d'entrada d'informació que per tant han de ser claus a l'hora de desenvolupar aquestes eines de captura, anàlisi i tractament d'informació. Quin objectiu? En el cas de l'administració, prestar el servei de la forma més eficaç i més cost-eficient, tractant de maximitzar el valor de les activitats de tots aquells agents que participen en el procés.